A continuació, té la paraula el senyor Sergi Sabrià, del grup parlamentari Junts pel Sí. Bona tarda, gràcies, presidenta. Crec que no puc començar d'una altra manera que destacant el canvi. Jo crec que durant potser 10 vegades seguides en la darrera legislatura vam sortir aquí baix i acabàvem parlant de congelacions, de retallades, d'una situació superdelicada, i jo crec que les quatre darreres, com a mínim, sortim aquí per poder parlar de recuperacions, de tornar a les condicions anteriors, per fer realitat aquell compromís que vostès insistien sempre en dir que era buit, que era que faríem tot l'esforç possible perquè tot allò que s'havia perdut en una etapa molt difícil es recuperés posteriorment. Potser sí que és lent i potser sí que estem trigant més del que ens agradaria a tots, a la consellera, a la secretària general que està, a la secretària de Funció Pública que ens està veient, a la directora, a tots ens agradaria anar molt més de pressa, però en tot cas és evident que el canvi ha sigut molt important i que parlem permanentment de recuperació. És evident per tothom, potser menys per vostès, que s'han esforçat en posar aigua al vi i convertir allò que és una bona notícia en el que semblava una molt mala notícia, en algun cas de manera molt forçada, no? Posem-hi el procés que sempre ens funciona, com feia el PP i també una mica Ciutadans, o inventant-se un altre tema, no? com ha fet Iniciativa, en plan, escolti, com que això és bo, parlem d'una altra cosa, que és evident que de problemes n'hi ha d'altres, però no està malament que quan sortim aquí a donar una bona notícia no ens anem a l'altra banda. I a més, la recuperació és tal com sempre s'havia demanat, no? Per tant, és del 100%, hem ampliat les causes fins a 8 i, per tant, evitem que aquesta gent que està patint una situació ja de per si prou delicada doncs tingui una pèrdua de capacitat adquisitiva. Jo crec que hi ha uns quants reconeixements també a fer. La feina de la mesa, la seva voluntat d'arribar a acords, fa, no sé si gràcia o quin nom li hem de posar, però que ho celebrin molt més ells sortint de la mesa l'acord del que el celebren tots vostès en aquesta sala, que insisteixo, s'esforcen a explicar-ho com si fos una molt mala notícia, una molt mala notícia. Escolti, seguim, queda molta feina, queden molts més acords als quals arribar. Crec que, i ho he dit altres vegades també des d'aquí, que hem entès quina és la nostra posició i, per tant, que moltes vegades ens toca ajudar a la mesa i ens toca ajudar a que arribin acords i, per tant, de la manera que podem, doncs, posar-los en el causa perquè sigui així. Però jo ho torno a dir una vegada més. Em sembla que avui és una excel·lent notícia, que a més se suma a una convocatòria de noves places que milloren l'estabilitat de la plantilla i que a més també rebaixen la temporalitat. Em sembla que hem de destacar des d'aquí, que s'ha dit poc a les intervencions, que comença el retorn de la paga de 2013. Per tant, escolti, quan això passa està bé que en parlem, perquè jo a la majoria de vostès els he sentit dir moltes vegades que això no passaria mai. Anem bé, molt millor que fa un any, queda molta feina per fer, seguim, perquè la propera vegada que tornem a baixar a parlar de funció pública sigui una altra vegada per donar bones notícies. Gràcies i moltes gràcies, consellera, per la feina. Acabat el debat.